Y Roger, que está en Játiva, poniendo un brete a alguien que quiere ser algo más que alcalde de Játiva. Y por eso se le complica, pero también hay que reconocerle que él esté ahí socavando. En fin, el que va a ser alcalde de Montesa dentro de 3 días. Mañana, me he equivocado de día, mañana. Y hay que felicitarlo. Con el compañero Orea, que es concejal por primera vez en su vida. También. Hoy es un día de fiesta y es un día de estar a gusto y de no enrollarse. La gente no lo voy a hacer. Solamente comentaros que estos días que he visto el caso del consultante, yo he visto que alguno del Partido Popular ha dicho que nadie es culpable hasta que se le juzga, algo tan obvio, pues eso ya lo sabemos. Estamos en un Estado de Derecho y todo el mundo es inocente hasta que se demuestra lo contrario. Pero en política, cuando uno está al servicio de la gente y por lo tanto entraña un plus de compromiso, de seriedad y de ejemplaridad, pues no puede estar en esa situación. Molt bona nit, companyes i companys, amigues i amics. És per supost una cita obligada per a tots els socialistes d'esta comarca i per a mi també estar a la festa de Sant Onofre, que evidentment honorant, més que Sant Onofre, honorant a les nostres idees del socialisme democràtic que durant anys i anys han fet possible que les coses vagin millor per a la gent, a pesar de que ara, com tots els companys han dit, estem en un moment d'extrema dificultat. I estic així, evidentment, com tots vosaltres, sense que ningú espere ningú sobre. O sigui, eixa nòmina a la que el secretari general fa referència és evident que és la nòmina en la que estem tots nosaltres, que és la nòmina de les idees en les que creem, d'este gran partit, d'este partit de veritat gran i que és l'únic partit que pot canviar les coses d'este país, que com deia José Luis està efectivament entre el fang. Ara fa uns segons Arcadi me passava en un Twitter que ha fet González Pons que dia que ¿dónde estaría la Comunidad Valenciana si no lo hubieran presidido Zaplana, Camps i Fabra? I jo vos dic, sabeu on estaria? Seria un país decent, seria un país honrat, seria un país que no mereixem els valencians. Ahí és on estaria, ahí on estaria. Ahí és on mereixem estar i no estem precisament perquè fa 2 dècades que està governant esta dreta que mos ha situat 12 punts per baix de la renta per càpita, que mos ha situat a la cua de les inversions d'Espanya, que mos ha situat duplicant en la crisi la pobresa. Espanya 10%, nosaltres 18%, que han liquidat les caixes valencianes. Esta és la herència d'estos 3 després de 2 dècades on només han governat ells i només ells són els responsables del que ha passat. I finalment el que és evident és que el retrato d'esta situació és el següent: 30% de paro, 30% de deute i 30% d'exclusió social. I això és el que hem d'alçar, efectivament, José Luis, Xavi, tots companys i companyes, alcaldes, portaveus, militants, companys d'este partit, tenim que alçar esta comunitat i la tenim que alçar des de baix, com vam començar a alçar-la fa 35 anys, quan els socialistes valencians ens vam unir tots, els que venien del PSOE, del PSPB, del PSP, tots ens vam unir perquè tenim un objectiu comú, per a tindre una sanitat pública, gratuïta i universal, per a tindre una educació per a tots, per a fer possible de veritat que en aquest país hi hagi de treball. I vam aconseguir moltes coses gràcies a tot aquell procés d'unitat dels socialistes. I ara també estem en un altre procés de cohesió entre els socialistes, d'unitat, d'intentar convèncer als ciutadans i les ciutadanes que aquesta història de desastre de la comunitat no és irreversible. Se pot eixir d'esta situació. Podem eixir del fang que diu José Luis. Claro que podem eixir, però hem d'eixir en un altre govern, en una altra gent, en una altra situació que ens porta a canviar i fer una alternància higiènica. En aquests moments no pot ser el detergent el que ha fet la brutícia. No pot ser de cap manera el Partit Popular que ha fet tot aquest procés de
brutícia i finalment acaben netejant-la. És impossible. I per això, per més que digui Fabra que és una gran mentida tan gran com aquella que van dir quan a les eleccions del 2011, o com ara després Rajoy va dir PP Empleo, i el PP Empleo ha significat que així a este país tenim 735.000 parats. I el PP Empleo ha significat que el nostre PP Empleo significa que les nostres empreses, les empreses valencianes, tenen que tancar perquè no tenen ni crèdit ni ningú govern que els recolze. Serà fàcil, però companyes i companys, és que mai ha sigut fàcil. I no serà fàcil perquè a pesar de l'evidència del mal que ho han fet en aquest temps, tenen tots els mitjans de comunicació, una gran part dels mitjans de comunicació, tenen una gran part del poder, tenen el clientelisme de tots els pobles on governen, ho veu claríssimament. Ells no governen, ells manen. Pablo i els alcaldes que esteu ahí, que feu? Governeu a favor del poble, no mireu si han votat a un o l'altre, esteu treballant com tots vosaltres quan han sigut alcaldes. Ells no fan això, ells fan clientelisme. I per això serà difícil, claro que serà difícil, però anem a guanyar perquè tenim la força de les idees, la força de la raó i l'ambició per canviar este país. Ho anem a fer. I el Partit Socialista, que ningú s'equivoque, el Partit Socialista és l'únic partit que pot fer este canvi. El Partit Socialista és el partit que canvia les coses. Respectem totes les formacions polítiques, però mireu, l'únic partit en el País Valencià que no governa en la dreta se diu PSPB. Altres, que parlen molt, governen a molts de llocs en la dreta. I a nosaltres, lliçons d'esquerra i lliçons de valencianisme, ni una, perquè si existís en este país un projecte socialista, valencianista, socialdemòcrata, un projecte d'esquerres, és el projecte del PSP. I companyes i companys, no vaig a ser ja més imprudent perquè és una hora ja, quasi els europeus dirien, estos estan almorzant. No, anem a sopar. Anem a sopar en convivència, perquè és un dia de gran convivència, és un dia d'alegria i un dia en què us vull donar una bona notícia. Mireu, el PP ha perdut la majoria social. Nosaltres estem a poc sumant i sumant, poble a poble, persona a persona, per a aquesta gran coalició dels ciutadans que anem a fer. La nostra gran coalició serà els ciutadans i l'anem a aconseguir entre todos, en tota la força, en tota la esperanza. José, yo te agradezco mucho que estés hoy aquí. Sabes que además el socialismo también tiene que ver mucho del afecto y la estima y yo avui, José, estem més prop que mai. Companyes i companys, amigues i amics, de veritat, per supost, junts podem i junts ho aconseguirem. Gràcies.